Hola, a Andorra. Escolteu-me, res, que, mira, he pensat, deixa'm enviar una abraçada ben forta a tots els andorrans, a les andorranes, a la gent que viu a Andorra, en aquests moments complicats que estem passant, confinats tots a casa, mira, la barba, la barba va creixent, i, ostres, no sé, Andorra és un país que m'estimo molt, i vam fer un foraster que va ser molt, molt xulo. He vingut a actuar-hi moltes vegades, vaig fer l'encès de llums de Nadal de l'illa Carlemany, i res, doncs enviar una abraçada ben forta a tots vosaltres, dir que ben aviat, suposo, espero que tot torni a la normalitat i que puguem gaudir, els que som de fora d'Andorra, pujar a Andorra, que ens agrada molt i molt. Escolteu-me, ja us ho vaig dir, però és que no me'n cansaré, ho repeteixo. Gent d'Andorra, sou molt bona gent. Un petó a tots i a totes.